Us parlaré amb tota sinceritat i claredat. Arribaran d'aquí 4 dies les eleccions al Parlament de Catalunya i molts de vosaltres direu que no tornareu a votar els actuals partits independentistes que hi ha al Parlament perquè no us els creieu i ja sabeu de quin pou calcen, però arribarà el dia de les eleccions i direu vaig a votar amb la pinça al nas perquè no vull que guanyin els partits espanyols. I després afegireu, com per justificar el vostre gest, una frase que dirà poc més o menys així: és que si no, a qui vols votar? No hi ha ningú més. Doncs no. Aquesta excusa aquesta vegada no la podreu donar sense faltar a la veritat, perquè ara sí, podeu tenir l'oportunitat de triar una alternativa de gent compromesa, patriota i que mai ha viscut amorrada a un sou públic. Teniu una gent que està disposada a jugar fort per la causa de Catalunya amb més dignitat i garanties d'èxit que Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP. Sí, esclar, estic parlant de Força Catalunya. Però per presentar la candidatura de Força Catalunya calen milers d'avals parlamentaris que són gratuïts i només requereixen 30 segons del vostre temps. No es tracta ni de posar diners ni d'anar a enfrontar-se a ningú. Es tracta d'omplir un formulari amb el vostre mòbil. No esteu disposats a fer aquest mínim esforç? O bé preferiu continuar llepant-vos les ferides per tenir al capdavant de la nació una gent que vosaltres mateixos la catalogueu com uns ineptes i uns caguetes? Teniu dues opcions. O bé passar-vos els propers 4 anys queixant-vos de les renúncies i les claudicacions dels actuals partits, o bé donar l'oportunitat que la vostra veu se senti al Parlament de Catalunya a través de Força Catalunya. Vosaltres decidiu. Simplement és omplir el formulari que acompanya aquest missatge.